Bueno, tot plegat a mi em sembla grotesc. Demostra fins a quin punt tenim una llei que regula els expedients de rescissió de contractes que està feta a mida perquè les empreses puguin fer i desfer, no? Perquè si hi ha una magistratura que les ha aprovat 150 i escaig acomiadaments, ara resulta que amb menys fan, francament, tot plegat, em sembla que no s'ha sentit. Però jo alerto a la Fiscalia que si és veritat que l'empresa ha situat que està disposada a fer això a canvi de que entre els acomiadats siguin els membres del comitè d'empresa, que actuï d'ofici, perquè això està penat. És una agressió a la llibertat sindical absolutament descomunal i desconeguda en els últims anys. A mi em sembla una golfada que no podem passar per alt. L'empresa pot fer i dir el que cregui convenient. Ara, el que no es pot fer aquest país és intentar agredir la llibertat sindical, no només perquè les lleis espanyoles ho impedeixen, sinó perquè els convenis internacionals signats per l'Estat espanyol doncs prohibeixen que això pugui passar. I si passa això i ho deixem passar per alt, doncs d'aquí dos dies ens trobarem en noves metodologies doncs, que ens aproparan més al que està passant als països amb els que no hi ha llibertats que amb l'entorn europeu. Això seria impensable que pogués passar ni a França ni a Alemanya. Em sembla d'una impunitat i d'una golferia absolutament insuportable. Jo crec que el conseller segurament que no coneixia aquesta dada, perquè si no el que hauria de fer el conseller és instar a la Conselleria d'Interior que enviés els Mossos d'Esquadra a detenir aquests delinqüents, que són una colla de delinqüents.